L'Ajuntament aprovarà una convocatòria d'ajuts per fer front a despeses per participar en activitats d'estiu. En total s'hi destinaran 120.000 euros per tal d'afavorir la igualtat d'oportunitats i contribuir a eliminar riscos d'exclusió social. Facilitar la conciliació familiar. Garantir la participació d'infants i adolescents a activitats socioeducatives durant el període de vacances escolars. Els ajuts seran per infants i adolescents d'entre 4 i 18 anys que facin activitats desenvolupades entre els mesos de juny i setembre, organitzades per entitats de Sant Cugat, i podran ser fora del municipi pels infants i adolescents que ho necessitin. Es poden sol·licitar ajuts per les activitats de les següents entitats: entitats municipals de l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, entitats de la Generalitat de Catalunya, centres d'educació especial, associacions de famílies i alumnat de centres educatius de Sant Cugat del Vallès. Les sol·licituds per a aquests ajuts es podran presentar entre el 10 i el 23 de maig de 2022. Els ajuts seran de 100 o 300 euros segons la situació socioeconòmica de la família. Trobareu tota la informació i podreu sol·licitar els ajuts a la web de l'Ajuntament o presencialment al punt d'acompanyament digital.